Senyor Mas, una pregunta, sisplau. Senyor Mas, és veritat que una Catalunya independent quedarà fora de la Unió Europea? Miri, els tractats de la Unió Europea no diuen res sobre la cessió d'un territori. Keep calm and be water, my friend. Gràcies. Diuen que quedarem fora de l'euro. Sí, home, i fora del sistema mètric decimal. Corrent! Gràcies. Miri, això no pot passar de cap manera, perquè Catalunya té un pes econòmic importantíssim dins d'Europa. No només els catalans mirem per la pela, eh? Ja, però el comissari francès de Mercat Interior... El comissari francès fa això? Ei, ei, epa, què tenim aquí? Té maca, disfruta-la i escriu que ens quedem a Europa. Moltes gràcies a tots pel seu interès i que tinguin un bon dia. Ai, recordin, per si no ens tornem a veure, bon dia, bona tarda i bona nit. Nois! Ens foten fora d'Europa. No! No pot ser, no pot ser, no pot ser, no. Artur, però que no portaves una setmana dient... És mentida, és mentida, és mentida, ens faran fora. Arribarà l'apocalipsi. Quina pena, ara que això s'havia acabat la crisi. Us dono permís per rebentar paradors i robar televisors. Ah, jo dirigiré la repressió policial. Ai, merda, que ja no sóc conseller d'Interior. Artur! Vols que ens tanquem junts en un búnquer esperant abraçats que passi tot? Companys, l'únic que podem fer ara és esperar que s'imposi la raó. Sóc europeu. Que potser Catalunya no és Europa. Que no tenim l'euro, el tractat de Schengen, o aquella bandera tan lletja de les estrelletes penjant a tot arreu. Si la Merkel apreta, que no retallem. Quan s'ha de votar la Constitució Europea, que no suem del tema com tothom. Quan arriben les ajudes, que no anem a pillar catxo. I quan celebren Eurovisió, que no ho patim. Bravo, president! Bravo. Escolteu, genial, la magnífica idea d'instal·lar aquesta plataforma al meu despatx, perquè quan cito Shakespeare és brillant. I ara què farem? No ho sé. Escolta, tu, el que no entenc és per què la diplomàcia europea ha canviat d'opinió.